Avui sereu oficialment, si passeu les proves, marit i muller. Ara us voldria comentar el sentit de la cerimònia que anem a començar. Dir-vos que en el matrimoni civil es consuma un contracte que solemnitza que els futurs esposos, guiats pel sentiment d'amor i mútua comprensió, desitgen formalitzar aquesta seva personal estimació davant del jutge. La manifestació de respecte mutu que simbolitzeu en aquesta decisió, que de forma lliure, no. No, a ver, es una broma que pongo siempre al novio. Voy por los cigarros. L'últim va doldre perquè es va posar a plorar perquè ell va dir que no havia dit que no. No era... Ja no. Aún hacía les bromes estas. Que de forma lliure us plantegeu per constituir la vostra comunitat de vida estable us pressuposa d'estar subjectes a la igualtat tant en deures com en drets. També a comportar el fet de no tenir cap tipus d'imposició ni discriminació dins de la parella. Penseu que el més important és que a vosaltres contraents en aquest acte no us mogui cap sentiment ni econòmic ni mercantil, sinó un ple desig d'instaurar una relació basada en l'amor i en el mutu auxili, i que ens demostreu avui aquí amb la vostra presència i els veig contents, plens de joia, amuntada si cap perquè la gaudiu juntament amb l'assistència i companyia dels vostres familiars i amics. Fareu intercanvi d'anell? Sí. Qui us portarà? La nostra filla. Dins del formulisme, aquesta unió es veurà reflectida en l'intercanvi dels anells. Ara seria... Estaven emprenent pel·lícula. Ai. Posem aquí el dit. Guarda. Molt bé. Si s'ha col·locat a pica. Déu meu. L'està desmuntant completa. Molt bé. Aquí, deixa-la aquí sobre. Molt bé. I l'altra? Molt bé. I ara els hi fas un petó, una abraçada, i el fotògrafo que estigui alerta. Amor meu. ¿Ya la mamá? Molt bé. Si es vol quedar aquí, es vol quedar aquí. Si no... El que dona a entendre la vostra intenció del prometatge dins del compromís i fidelitat per aconseguir la plenitud de parella en el matrimoni. Cal advertir-vos que, segons el previst en la vigent legislació, tant la nostra Constitució com el Codi Civil són molt taxatius en els articles que us llegiré i en els quals es contemplen les obligacions i els deures de l'home i de la dona. La Constitució espanyola, al seu capítol segon, com parla de drets i llibertats, en el seu article 14 diu que els espanyols són iguals davant la llei sense que pugui prevaler cap discriminació per raó de naixement, raça, sexe, religió, opinió, qualsevol altra condició o circumstància personal o social. L'article 32 diu l'home i la dona tenen dret a contraure matrimoni en plena igualtat jurídica. La llei regularà les formes de matrimoni, la data i la capacitat per contraure els drets i deures dels cònjuges, les causes de separació i dissolució i els seus efectes. Espero que no sigui el cas. El papa està distret, no entén... No, el papa entiende todo. I el Codi Civil, en el seu capítol 5è, quan parla dels drets i deures dels cònjuges, diu article 66. Els cònjuges són iguals en drets i en deures. Article 67. Els cònjuges han de respectar-se i ajudar-se mútuament i actuar en interès de la família. I l'article 68, poso que és el més difícil, diu que els cònjuges estan obligats a viure junts. Havíeu pensat en això? Ens ho estem plantejant. Bé, jo us explicaré una anècdota entre tantes casaments des que vaig casar aquí. No ho sabia. Sí? Jo sí. Pues, ja em porto més de 2.000. Més de 2.000. A casa del top Sitges. Més de 2.000, ja ho vaig. Sí, en aquesta sala, el Juan i a la Lica, no? I a la Lica també la casa. I aquí més? Ah, sí, a la Maria també. Jo m'he divorciat aquí. Jo sí, m'he divorciat o casada aquí. En un dels casaments que vaig fer, fa un temps,
La parella era més jove que vosaltres, ell tenia 20 anys i ella 18, i els pares respectius estaven més dins davant, i quan vaig citar aquest article es miren tots dos i miren els seus pares. Insisteixo per segona vegada, es tornen a mirar tots dos i miren els seus pares. I ja per tercera i darrera vegada, i així els hi dic, es tornen a mirar tots dos i miren els seus pares. Es veu que això del matrimoni deu agradar perquè es van posar d'acord. Però què havia passat aquí? Resulta que als ser tan joves havien vingut per separat cadascú amb els seus pares respectius i el subconscient els va traicionar. Pensaven que sortint d'aquí s'anaven a casa el papi i la mama. No. Sí, ja es va aclarir, però vull dir que en realitat els cònjuges estan obligats a viure junts, servant-se fidelitat i socorrent-se mútuament. ¿Y ahora me puedes hacer una lectura? En catalán, ¿no? En castellano. En catalán no. Si la pareja... O sea, después de 60 años en Cataluña, en catalán por favor. no. 5 minutos després es queda recordant. No, porque es que a lo No, mejor no, no lo venga, pronuncio Juan. bien. ¿O tienes algo preparado? No, no tengo nada preparado, porque Que la hace en italiano, si en quieres. italiano. ¿A italiano? No, castellano, por favor. No, si te acercas aquí, Sí, sí, claro, ¿cómo es esto? yo te dejo... Te doy el texto. Es que mi acento no puedo. En la intimidad, ¿no? Sí, como las manos. Café olé. Café. Sí, sí. ¿Y qué detalle? En honor a la novia, ¿no? Empieza por el título para que Empiezo por el título. se entere. La belleza. Amigos contrayentes, hoy es importante que, al igual que el poeta, hablemos de la belleza. Hay muchas bellezas en esta sala, ¿eh? Yo ya lo he visto. ¿Dónde buscaréis la belleza y cómo la podéis hallar, a menos que ella misma sea vuestro camino y vuestro guía? ¿Y cómo podéis hablar de ella, a menos que ella misma teja vuestras palabras? Los afligidos y los heridos dicen: la belleza es amable y suave. Como una joven madre, algo ruborizada de su gloria, ella camina entre nosotros. Los apasionados dicen: no, la belleza es una fuerza poderosa y temible. Como las tempestades, ella sacude la tierra bajo nuestros pies y el cielo sobre nuestras cabezas. Los fatigados y los agobiados dicen: la belleza es un murmullo suave, ella habla en él nuestro espíritu. Su voz llega a nuestro silencio como una luz tenue que tiembla de miedo en la sombra. Pero los turbulentos dicen: nosotros la hemos oído gritar entre las montañas, y sus gritos convocaban tropeles de caballos, batir de alas y el rugir de los leones. En la noche, los guardas de la ciudad dicen: la belleza despuntará en el oriente como la aurora. Y, al mediodía, los trabajadores y los caminantes dicen: nosotros la hemos visto inclinada sobre la tierra desde las ventanas de poniente. En invierno, los prisioneros de la nieve dicen: ella vendrá con la primavera brincando sobre las colinas. Y, en el calor del verano, los segadores dicen: nosotros la hemos visto danzar con las hojas del otoño y había nieve en sus cabellos. Todas estas cosas decíais de la belleza, pero en verdad nada habló de ella, sino de deseos insatisfechos. Y la belleza no es un deseo, sino un éxtasis. No es una boca sedienta ni una mano vacía que se extiende, sino un corazón inflamado por el encanto del amor. Espero que sea para muchos años. Ella no es la imagen que quisiera ver, ni la canción que quisierais oír. Más bien es una imagen que contempláis con los ojos cerrados y una canción que oís con los ojos tapados. Ella no es la savia bajo la arrugada corteza, ni un ala atada a una garra. Más, si un jardín siempre en flor, que hay muchas, y una multitud de pájaros siempre en vuelo. Amigos contrayentes, la belleza
es la vida cuando la vida revela su rostro radiante por el amor. Mas vosotros sois la vida y vosotros sois el velo. La belleza es la eternidad contemplándose a sí misma en un espejo. Yo me apellido Espejo, podéis mirarme. Mas vosotros sois la eternidad y vosotros sois el espejo. No, por favor. Me siento muy catalán, pero no hubiese podido leerlo tan bien. El acento no es tan bueno, lo siento. Habla 5 idiomas, habla 5 idiomas. Y ahora necesito una voluntaria. ¿En català va bé? Sí. Uy, las ulleras, espera. Les ulleres. O italiano. Bueno. Hi ha molts que diuen una foto de ulleres. Por si acaso. Veges. De la playa. Manqui. Tú puedes. Tu pots. Bueno, l'amor i la follia. Diuen que una vegada es van reunir a un lloc de la terra tots els sentiments i qualitats dels homes. Quan l'avorriment havia badallat per tercera vegada, la follia, com sempre tan boja, els proposà: juguem a cuit amagar? La intriga aixecà la cella intrigada i la curiositat, sense poder contenir-se, va preguntar: a cuit i amagar? I com és això? És un joc, explica la follia, al qual jo em tapo la cara i començo a comptar des d'1 fins a 1 milió, mentre vosaltres us amagueu. I quan jo hagi acabat de comptar, el primer de vosaltres que trobi ocuparà el meu lloc per continuar el joc. L'entusiasme va allà acompanyat d'eufòria. L'alegria bota tant que acaba per convèncer el dubte i fins i tot l'apatia a la qual no interessa mai res. Però no tots hi volien participar. La veritat, preferir no amagar-se. Per a què? Si al cap i a la fi sempre la trobarem. La supèrbia opina que era un joc molt tonto. En el fons, allò que li molestava era que la idea no hagués estat seva i la covardia preferir no arriscar-se. 1, 2, 3, comença a comptar la follia. La primera a amagar-se fou la mandra, que com sempre es deixa caure darrere la primera pedra del camí. La fe puja al cel i l'enveja s'amaga darrere l'ombra del triomf, que amb el seu propi esforç havia aconseguit pujar a la copa de l'arbre més alt. La generositat quasi no aconseguia d'amagar-se. Cada lloc que trobava li semblava meravellós per a alguns dels seus amics, que si un llac cristal·lí, ideal per a la bellesa, que si l'escletxa d'un arbre perfecte per a la timidesa, que si el volt d'una ventada magnífic per a la llibertat. Així doncs, que acabà per amagar-se entre un raig de sol. L'egoisme, en canvi, trobà un lloc molt bo des del principi, ventilat, còmode, però sols per a ell. La mentida s'amaga al fons dels oceans. Mentida, en realitat, s'amaga darrere d'arcs de Sant Martí i la passió i el desig al centre dels volcans. L'oblit se m'oblida on s'amaga, però això no és important. Quan la follia comptava 999.999, l'amor encara no havia trobat lloc per amagar-se, ja que tot es trobava ocupat, fins que trobà un roser i entredit decidia amagar-se entre les seves flors. 1 milió, compta la follia, i comença a buscar. La primera a aparèixer fou la mandra, sols a 3 passes del terra. Després es va sentir a la fe, discutint amb Déu, al cel, sobre teologia, i a la passió i al desig, als sentits, al vibrar dels volcans. En un descuit, trobar l'enveja i, lògicament, poder deduir on es trobava el triomf. A l'egoisme no l'hagué ni de cercar. Al sol sortir del seu amagatall s'havia entaforat en un niu d'abelles. De tant caminar va sentir set
i apropar-se al llac descobrint la bellesa. I amb el dur